Ai, nenes, m'he posat això del seguiment de la cara, que m'encanta, literalment és la meva cosa preferida, aquesta càmera, i no la faig servir mai. Però bueno, vaig a procedir a llegir el que m'he de llegir. Bueno, és que no us ho he explicat, a veure. Però la setmana que havia de fer com una mena de reflexió d'uns textos d'història que no he començat. Per tant, entre avui i demà tenia pensat fer això, i llavors ja seguim els següents treballs. És d'un PDF que tenim penjat al campus virtual, així que aquesta és la previsió. També vull gravar un estudi amb mi pel TikTok o pel Reels, ja no ho sé, és que noies, vull fer tants vídeos que ja no sé per on els faig. Mireu, el Movernus és la cosa que més m'agrada en aquest món. I res, també vull gravar un Get Ready With Me, però no sé si tindré temps. He posat la Vanna, per cert. Ai, és que ho estic fent fatal, això, A veure... Uf! Bueno, és igual, ja us ho ensenyaré. El cas és que he posat la Vanna, perquè avui m'he llevat amb molt fred. I així també queda més mono el llit, jo crec. Llavors, bueno, sacrificarem potser una mica de calor, bueno, passar calor, amb que el llit estigui més mono i evitant passar fred, per si de cas. Prefereixo passar calor, que et destapes i ja està, a passar fred, que si no hi ha un tapar no et tapes. Doncs bueno, són les 6:20, en una estona us faig update. Per cert, avui he perdut una arracada per l'habitació, és a dir, les tenia en una tauleta, suposo que enganxada amb aquest collaret, i a la que he activat el collaret, doncs ha sortit volant. Han sortit volant dues. Una l'he trobat, l'altra no sé on coi ha anat. Llavors, bueno, almenys he recuperat aquestes, que també pensava que havia perdut, estic flipant. Ui, doncs que ara em queda fatal això. És que ha de ser aquí per nassos, però clar, ja saber on està. Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever. Bon dia, noies, què tal? Jo fatal. Bueno, fatal no. Fatal estava fa una estona, m'he llevat de super mal humor, super enfadada amb la vida, però m'he escoltat dos podcasts, m'he escoltat, bueno, estic en ello, d'aquest d'Àtico Primera, i també un de la Gigi Vives que ha expressat molt el que jo sento a vegades. Us el posaré per la pantalla, si no, bueno, us ho he recomanat per Insta, encara no ho he fet però tinc pensat fer-ho. Però res, també l'outfit m'agrada molt el que m'he posat. M'he hagut de posar aquestes arracades tan grans perquè les altres les he perdut. Bueno, n'he perdut una, per l'habitació, em va sortir volant i no la trobo. L'he de buscar en profunditat. Però bé, m'he hagut de posar aquestes, encara que siguis bé que em queden bé. I res, que estic bastant contenta avui. És que porto un outfit super senzill, però com amb els tres complements que m'he posat, que són les joies, el peinado, que per mi és un complement gairebé, i el bolso, Pits Lava, m'encanta, perfecte, bueno, de tot. Doncs bueno, ja estic més contenta. I ara cap a la uni, que ara tinc una classe super tranquil·la, gràcies a Déu, i ja estic una mica més contenta. Suposo que ara quan arribi encara ho estaré més. I quan em mengi l'entrepà, perquè el metro no me'l volia menjar i me'l menjaré ara.
volta la youtuber més terrible del món. No hi he entrat tota la tarda gairebé. L'últim que heu vist, què ha sigut? Preparant-me per fer el podcast, he fet el podcast, he gravat TikToks i ara he estat acabant la lectura d'història per fi. I res, vaig a procedir-me a un vídeo de YouTube, no m'amago. Després d'això començaré el text ja, que és el que he d'entregar, que pel que he vist pel grup 3 pàgines i avall. Llavors, perfecte, perquè crec que no tinc tantes coses a dir. I tinc una son, i avui he dormit, vull dir, no sé, una son, que només tinc ganes de dutxar-me i agafar el llit i... Que estaba como empezando a engancharme. És super tard, són com les 12 i alguna. M'he posat una tirita aquí, al dit, perquè em vaig fer un tall, no sé com. Però bueno, això me'n vaig dormir, és que, mare de Déu, se m'ha anat molt l'hora. Però bueno, no passa res. He estat refent els tests de català, tinc anat tots un 10. I demà és un dia super guai. Bon dia, noies, què tal? Són les 6:50, no vaig massa a sobre de temps, però és que em va costar molt a dormir-me. No sé per què. I estic bastant cansada. He allargat una mica avui, cada dia allargo més. Se m'anirà de les mans en algun moment, però bueno. Res, que avui m'han convidat a un lloc que em fa moltíssima il·lusió. Us ho explicaré després ja pel carrer i tot, parlant normal. He d'anar avui una hora a classe, la següent me l'han anul·lat per tenir la biblio i la següent me la salto perquè tinc l'esdeveniment. I he fet balanç i em surt més rentable anar a l'esdeveniment. Per tant, doncs res. Ja he sortit de classe, noies. Estic ja de camí a la llibreria 1 perquè, crec que no us he explicat, avui m'han convidat a una presentació d'un llibre. M'han convidat, després d'haver-hi anat diverses vegades a algunes presentacions. Per fi estic jo convidada, no sé la il·lusió que em fa, m'ha convidat l'editorial Bromero, cosa que, estic superagraïda, supercontenta. A més, és d'un llibre que ja m'he llegit, que ja us he recomanat, el vaig treure en el vídeo anterior, de fet, així que si heu vist el vídeo ja sabreu de quin llibre parlo. Si no, heu d'anar a veure aquell vídeo. I res, m'estic saltant classe. Això és que per mi, saltar-me classe és una cosa superestranya, perquè no ho feia ni a l'ESO, ni al batxi, vull dir, en 3 anys d'ESO potser no vaig faltar cap dia, perquè no ha sigut mai de faltar, és com que em fa la sensació que el dia que falti passarà de tot. Llavors, bueno, estic practicant això de que no passa res per faltar un dia a classe, que no s'acaba el món, i que si hi hagués alguna cosa molt important, doncs mira, ja ho gestionaríem, però jo crec que no passarà res, perquè fins ara no ha passat res a les classes tan important com per perdre-t'ho. Hola noies, ja he sortit, us explico una mica ara abans d'arribar a casa, aniré cap al metro. Res, m'ha agradat molt, la veritat és que m'agrada molt anar a presentacions de llibres a nivell general, especialment quan em conviden, però com que hi ha l'autora o l'autor, em dóna la sensació que s'expliquen algunes coses que potser tu en la lectura et passen per alt perquè doncs, estàs molt immers en la lectura, perquè simplement doncs, hi ha coses que tu no te n'adones com a persona. També m'ha anat molt debatre sobre llibres perquè, ostres, mira, jo he vist això, jo he vist allò, jo opino això, però és això, m'agraden molt les presentacions perquè, a més, aquesta hi havia l'editor, també hi havia com el cap de la col·lecció, que m'ha interessat molt i quan surtin els següents llibres, sens dubte, me'ls compraré, perquè són llibres contemporanis, són llibres que em semblen molt interessants perquè plasmen una realitat que molts de nosaltres doncs, ens trobem, no? Perquè és com la visió de persones joves en situacions això. Per exemple, el llibre d'Envia Nudes, que no nudes, que reflecteixen moltes situacions en les que et pots trobar tu o algun dels meus coneguts. Jo hi ha alguna història en la que m'havia sentit identificada, alguna història que, ostres, alguna amiga meva doncs s'hi ha trobat. Llavors, no ho sé, m'ha agradat molt, m'ha semblat molt interessant. Us recomano molt llegir el llibre, ja us vaig fer la ressenya i tot. Però bé, doncs el seguiré recomanant, perquè a més és un llibre lleuger de llegir i ara ja començaré a deixar-los a tots els meus amics que me l'han demanat. Primer va un, després l'altre.
torno a ser a la uni avui perquè he vingut a la Bíblia a estudiar, que he de fer el treball d'història, que per fi m'està sortint. Avui al matí ho he passat fatal, perquè no em sortia res, no tenia idees, no sabia com enfocar-lo, tot el que escrivia. Ahir també em va passar, sentia que era com de nena de 5 anys. Llavors, bueno, l'he vingut a fer i era molt millor, la veritat. He sortit a fer una pausa, a berenar i a omplir l'aigua, i ara tornaré un altre cop a dins